Hola, iaia! Hola, bonica, com estàs? Molt bé. Sí? Alegre. Una cosa, iaia, és que avui estava en classe i m'ha vingut un dubte. Com era la vida quan tu eres xicoteta? Pues la vida entonces era molt diferent a la d'avui. Mira, quan eixíem d'escola, on anàvem corrents a casa, agarràvem el berenar i al carrer. I en el carrer passàvem la vida. Fija't que mos se feia de nit fins que alguna mare s'assomava per la finestra i cridava «Fulaneta!» I aleshores, com era ja de nit, doncs mos n'anàvem cada un a sa casa. I l'endemà, el mateix. No teníem activitats extraescolars com teniu avui, que aneu al futbol, aneu a la música, aneu a... Entonces no n'hi havia res de tot això. Era carrer, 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 carrer. I a què jugàveu? Jugàvem a tot, a les xapes, a la cadireta, al mocadoret. No feia falta molt més. Mira, un tros de guix, una corda, alguna pilota o simplement ganes de riure. Cada racó del poble es convertia en un lloc màgic on tot podia passar. Ens quèiem de vegades? Doncs clar que sí. Més d'una vegada mos anàvem en algun esgarrall i les mares, clar, mos marmolaven. Però això no importava. Era senyal de que havíem viscut el dia de veritat. Perquè jugar era fer amics per a tota la vida. Era sentir-se lliure. Ai, Carlota, no deixeu de jugar mai. Eixiu al carrer, embruteu-vos, viviu, rieu-se. I els millors records són això, els que es construeixen jugant.